Sabem que els equipaments sanitaris en els països, en els pobles i ciutats són molt importants, però només influeixen en un 20% en la millora de la salut, mentre que el 80% restant són altres factors que ens influeixen i ens interpel·len directament. Interpel·len directament els responsables polítics, interpel·len directament els ciutadans, interpel·len directament els responsables de les administracions públiques, els que hem de prendre les decisions, però ens interpel·len, com deia la directora de l'EIPA, en relació a què puguem canviar, que tinguem la capacitat de canviar, que siguem change makers, necessitem canviar. Com a Diputació de Barcelona, nosaltres hem treballat diversos projectes. Un primer projecte dins, doncs, precisament integrant de manera progressiva l'estratègia de salut de l'Organització Mundial de la Salut, doncs, hem volgut que en totes les nostres polítiques des de la Diputació de Barcelona s'incorpori l'eix de salut. I això